Aquesta és la imatge del primer tram del passeig Pere III de Manresa sense les populars cadires de la Rosita. I és que la crisi del coronavirus ha afectat de forma notable la quotidianitat de la ciutat. L'Ajuntament de Manresa ha decidit que per motius de seguretat i amb la voluntat d'evitar contagis de la Covid-19, finalment no s'instal·laran com era tradicional. Les mesures de prevenció amb motiu de la pandèmia obliguen a un distanciament de 2 metres entre cadires, així com a un manteniment i neteja higiènica constant d'aquest mobiliari que farien necessari més recursos i més espai en aquesta zona del passeig. Aquest fet s'afegeix també a l'aplicació de les mesures de suport i de reactivació econòmica aprovades per l'Ajuntament de Manresa per facilitar als locals de restauració ampliar la seva superfície ocupada de les terrasses per garantir la distància de seguretat exigible i evitar possibles contagis.